aperitiu. Has vist com que sempre, ràpid fem? Jo aquí, m'encanta. Avui som diferents, eh, Santi? A veure, Santi, com estàs? Hola, bon dia. Bé, bon dia. A veure, és que jo fa temps que vaig comentar des de les revistes, però com avui les quatre revistes són una bomba, ui, no us perdeu. Avui les revistes venen carregades de polèmica. Fortes, fortes. Però el més fort que em sembla... Són Campesines, què et sembla? Com una cosa per mi, pot ser, o... No, no, Campesines. A Campesines. A Campesines. Jo crec que no sabem ni qui, ni qui sí, sabó és, són. Sí, és, però... és tomàquet i ceba. Ceba? I orega, no. Riquíssimes. Sí, sí. Abans de tot, et volem donar una abraçada gegant de tot l'equip. T'estimem molt, ja ho saps, però ara és moment de les revistes del cor, Santi. La vida segueix. La vida segueix. I déu-n'hi-do com segueix. I, a veure, tothom té dret a opinar. El que passa que jo soc més partidari de quan opines, si ets professional d'això, tenir arguments suficients, perquè hi ha hagut alguns comentaristes que han picat la pota directament. Respecte al tema de l'Anna Obregón la setmana passada, quan es va dir que correcte, havia sigut mare, en aquest cas per entrar de lloguer, no? I després va sortir que havien inscrit al registre de Miami a la nena com a Nalekio, Déu-n'hi-do. No compost, no és així. Després que va quedar embarassada aquesta senyora que va tenir la criatura per entrar de lloguer, justament coincidint amb el segon aniversari de la mort del seu fill, exactament no va ser així, ara ho explicarem. Més cosetes, no? Per exemple, que també no volia que li diguessin àvia perquè ella era la mare. Doncs no és veritat, perquè ella mateixa. Ara entrem a la portada de la revista Hola. Ens anem a la revista Hola, però abans a mi em sembla molt fort tot el que s'ha muntat, és a dir, aquest debat, no entraré en el debat, vull dir, jo no opinaré sobre el debat, però el que sí que ha fet que els partits polítics que estan en temps de campanya electoral opinin sobre el tema. Mare meva. S'ha traspassat aquest debat a l'opinió pública i no deixa de ser un tema del cor. A veure, però clar, hi ha el tema de la gestació subrogada del vehicle de lloguer, la llei, i que això crec que tard o d'hora anirà al Congrés dels Diputats. No, és que ja ha arribat. I avui aquest matí el programa d'Anna Rosa Quintana, per exemple, que és una mica un referent, a part d'aquest aquí a Catalunya i a les Illes, ha entrat a parlar... A part d'aquest a les Illes. Home, i tant. Sí, a les Illes Balears, no? Clar. Grup 4, gràcies per contratar-nos. I tant. Per emetre aquest programa tan... Jo crec penso que sí, a veure, doncs, informatiu... És diferent al reste. És diferent a la resta, no? Però la revista Hola ha estat una experta també en bioètica, perquè això és més que una cosa del cor. El que passa que en aquest cas Anna Obregón és una persona tan coneguda que ella mateixa ha explicat a la portada de la revista Hola que ella és l'àvia, és a dir, no és la mare. I la nena es diu Anna Sandra, Anna per part de l'homenatge a la mare de l'Anna Obregón, i Sandra, jo crec que també és un homenatge a l'àvia de l'Alessandro Lecchio, que es deia Sandra Torlonia, que era de Sant Reial. Era cosina germana del rei Alfons XIII. Però, Santi, perquè ens ubiquem, la setmana passada van sortir a la revista Hola unes fotos d'una agència, que és G3, no? Que van enxampar a l'Anna Obregón sense que ell donés permís a sortir de l'hospital amb el bebè, amb la bebè. Però ara... Sí que és ella que dona el pas, i dona l'exclusiva. Dona l'exclusiva. La revista Hola explica que hi havia tres desitjos, és a dir, de les periodistes que han encertat plenament en tot això ha sigut la Maria Patiño, realment va tenir accés a aquesta missiva de l'Alessandro Lecchio, de l'Àlex Lecchio, que volia tenir descendència. De fet, després explicarem com va anar aquesta història, i ella explica que la persona que ha engendrat la criatura no va quedar en estat el primer cop, és a dir, que es va intentar diferents cops, i que el segon o el tercer cop, m'estic especulant, no sé si van ser un o dos procediments abans, va ser coincidint al juny, que alguna revista deia abans, la setmana passada, que es va fer coincidir amb el segon aniversari de la mort de l'Àlex Lecchio. Això va ser una mica una casualitat. La Vanguardia, per exemple, explica coses com que als Estats Units, dels 50 estats, per exemple, n'hi ha 7 on aquest procediment, la persona que lloga el seu úter, pot cobrar fins a 30.000 dòlars. 28.000 euros, com a mínim, la persona. I, en canvi, hi ha altres estats, els Estats Units, que això es fa de forma altruista. Sí, és veritat, com Canadà, per exemple, o Llatinoamèrica també,
s'han fet estudis de gent que s'ofereix altruïstament sense cap retribució. La bomba que també deixa caure Anna Obregón en aquesta entrevista que fa a la revista Hola és que el seu fill, que volia tenir una fundació, la fundació la va presentar, un llibre que va dir que es presentarà, i que volia tenir 5 fills. L'Anna Obregón diu, probablement aviat tindrà una germana. És a dir, que tornaran a recórrer la gestació subrogada. Sí. Jo, per exemple, a veure, això és una mica xocant, no? Però us dic una cosa que ha dit Laura Fa, que jo me refio molt de Laura Fa i les seves opinions, ha dit a Twitter que això és aberrant. Que això era? Aberrant. Aberrant. Jo, si us plau, us demano no entrar dins del debat aquest, sí, perquè és un debat molt delicat. És un debat molt delicat. Penso que aquest debat el tindran els partits polítics. Sí, no, però jo us dic una mica perquè les xarxes socials, evidentment, estan rastrejant tot això, i aleshores, ara si entrem a la revista Lectures, explicarem una mica més. És que Déu-n'hi-do la revista Lectures, a veure com va, eh? Sí, sí, però que dic que s'ha generat aquest debat ara, però és que hi ha hagut altres casos abans. Llavors, és el que parlàvem dilluns, una mica, Santi. El que n'entenc. I et dic una cosa, jo tinc un únic fill que el veig que s'està morint de càncer i em demana, sisplau, que li prometi que tindrà una filla amb el seu semen. Jo al meu fill m'ho demana i ho faig. Ho fas. És molt delicat aquest debat. Estem dient que s'està morint, que el teu únic fill s'està morint. Ara expliquem la revista Lectures, la portada que surt... Abans de presentar la revista Lectures, a mi m'agradaria dir una cosa. Jo sóc molt fan, com tu ja saps, i tu també, de Sálvame. Sí. Jo el veig quan tinc lliure moltes hores a la tarda. I ahir Sálvame, Jorge Javier Vázquez va dir... Yo iba a ser portada de la revista Lectures, pero me han relegado a tercera posición perquè la revista Lectures ha aconseguit una exclusiva que farà tremolar tothom. Ah, sí? I miren la exclusiva en qüestió. Espera, que va fullera. S'anuncia, no, Santi? Què s'anuncia? Veiem la persona que ha engendrat la neta de l'Anna Obregón. És una persona d'origen cubà. Ara veurem la revista. Que viu uns 20 minuts aproximadament d'aquest hospital de Miami, que ella d'alguna manera podríem dir que no és la primera vegada que se sotmet a aquest procediment, és a dir, que ja ho ha fet altres vegades, i tenim les inicials. Si voleu que diguem les inicials, doncs YEV-P. S'ha de dir que la revista Lectures ha publicat aquesta foto sense... amb total... que es veu la identitat d'aquesta persona. Nosaltres, per evitar conflictes, l'hem borrada, però, clar, això és, jo crec, que passa una línia molt forta, no? A veure, la fotografia està al carrer, amb la qual cosa és un espai lliure. Sí que és veritat que quan se sotmeten aquests procediments, les persones que abans us he comentat que el problema de l'Anna Rosa han parlat experts en bioètica, han de signar uns papers conforme, és a dir, després d'aquest procediment ja no tenen cap lligam amb la criatura que han engendrat, no? Aleshores, doncs, clar, aquesta persona, d'alguna manera, bé, suposo que ha sigut abans has comentat tu, la regència que va fer aquesta exclusiva, G3. G3, sí. G3, no? Però suposo que també, lògicament, han estat allà al darrere, buscant i intentant trobar amb aquesta persona, no? I, a més, a la revista Lectures també veiem una imatge que ara us volia explicar. Alessandro Lecchio i el seu fill Alex van anar a una clínica de fertilitat l'any 2018. Aquí la veiem, també, a la portada. On ell va donar l'esperma. Us explico, quan una persona se sotmet a un tema de quimioteràpia, se li dona la possibilitat, perquè després pot ser que amb aquest procediment pugui quedar estèril, val? Aleshores, doncs, va anar a fer aquesta donació... Que ho veiem, el dia en què Alex fue a la clínica de fertilitat. I va anar amb la seva companya sentimental, que era una altra diferent a la que va tenir, que era de Barcelona, durant els últims dos anys. Clar, això es fa, jo puc explicar que em van haver d'operar davant de la pròstata i em van dir, saps que probablement no podràs ser pare per aquí endavant? És a dir... Et donen l'opció... Et donen l'opció. De que si algun dia vols... A mi em va passar, jo no he explicat mai això, però a mi em va passar. Amb la qual cosa, doncs, jo ja tenia una certa edat i no tenia cap intenció de ser pare. Però sí que l'Àlex Lecchio, que volia ser-ho... Era el seu desig, de fet, ho deia a la revista Hola, l'Anna Obregón, que tenia el desig de ser pare de 5 fills, fins i tot, però bé...
La revista Lectura jo crec que és la revista de la setmana d'aquesta setmana. Em fa gràcia que diu el Jorge Javier que anava a ser portada, però sí que surt, eh? Sí, però en tercera posició, sí. Però anava a ser la notícia de la setmana que s'ha operat dels ulls, però imagina't la qualitat com va. Exactament, va fer una mica ara intentar frivolitzar una mica, perquè això és una revista del cor, i ens han posat molt seriosos, sí. I també ens han d'animar una mica. Oi, tant. El que s'ha fet el Jorge Javier Márquez es diu blefloplàstia, val? Sí. Aleshores li han la parpella de dalt i de baix, perquè l'ull sigui més gran, li han estirat. Clar. I amb una de les pells que ens sobra, per dir-ho d'una manera, li posa aquí a la bossa. A la bossa, perquè tingués ulleres. Ara ho veurem. Aleshores, ahir, per exemple, estàvem veient la televisió i va sortir el Diego Arrabal, es va esmentar en el seu canal de YouTube que al Jorge Javier Vázquez li quedaven 4 dies. Uh-huh. 4 dies, no, un telediario, a Telecinco. Aleshores, avui ell explica en portada el que havia de ser més explícit, que va tenir dos allò intentones de marxar a Telecinco, però segons el que explica no marxa, i de fet té els seus programes fixes i, bueno. Uh-huh. S'especula que després de Supervivientes quedaria una mica relegat, això és el que ha dit Diego Arrabal. Caldrà veure què passa. Que, per cert, la revista Lectures, el blog de la Tere Lucampos, diu que una persona amb 68 anys o 70 anys que no està per ser mare, però que sabem que no és mare, sinó que és àvia. Va, és àvia. És el que diu la Tere Lucampos. El que jo tinc és un dubte, és que és un tema tan extens. Jo no sé si tu tindràs resposta a això, però la parella que en el moment que l'Àlex va morir per càncer estava amb ell, per què no és la mare? Perquè ja no estaven junts. No, perquè no estaven junts. Ah, no. I perquè no estan casats. És a dir, estaven junts, sí. Quan es volen però no, dir. Però no casats. No casats. De fet... I no convivien junts, a lo millor. El que passa és que ell va passar molt de temps aquí a Barcelona, perquè es va fer moltes de les teràpies aquí a Barcelona. Ella és una noia fantàstica, és dissenyadora. Boníssima. És la neta d'una de les doctores. És un amor. I t'ha de dir una cosa. Jo vaig estar a la Cerdanya, i vaig coincidir en un restaurant que estaven Alessandro Lecchio i la noia aquesta, i se'ls hi veia bé, no? Super. Superbé. Va, és una noia molt dolça, és una noia molt agradable, i estaven realment molt enamorats. Una cosa, això no està confirmat al 100%, però quan aquesta noia va refer la seva vida sentimental, ho va explicar a les xarxes, i segons sembla, Anna Obregón va deixar de seguir-la. De fet, quan es va presentar a la fundació, aquesta noia va estar molt al costat de l'Àlex Lecchio, per tirar endavant aquesta fundació, no la van convidar. No sé si no la van convidar, o ella no hi va voler anar, però que l'Anna Obregón... O a l'Anna Obregón li feia molt mal veure-la. És que hi ha tantes coses que... No Santi, anem ara amb la revista 10 minuts. Vinga. Com arriba aquesta revista? La que silen 10 minuts. Anem en setmana. Vinga, pues setmana. Aquí anem a explicar realment que hi ha un divorci, entre cometes, entre Anna Obregón i Alessandro Lecchio, perquè segons sembla s'havia dit que hi havia uns íntims de l'Anna Obregón, les seves germanes i Alessandro Lecchio, que estaven assabentats del que estava passant. L'Alessandro Lecchio, al seu programa d'un col·laborador d'Anna Rosa, va dir que s'estava enterant en el moment de moltes de les coses que estaven passant. Wow. Fins i tot va, d'alguna manera, assenyalar amb el dit a Susana Uribarri, representant de Obregón, i el seu millor amic, Ra, com les persones que podien haver filtrat aquesta informació, perquè G3, d'alguna manera, n'és al darrere d'aquesta informació. Uh-huh. Aleshores, sembla que la relació entre Anna Obregón i Lecchio ja feia temps que no estava bé, i bàsicament el més important és que Lecchio no estava d'acord amb aquest procediment. És a dir, no volia, no li feia gens de gràcia, que ser avi, perquè de fet el Joaquim Prat aquest matí, el primer que ha fet... és felicitar-lo i dir, i ara és abuelo. Es veu que ell no estava d'acord amb això. No, però ell ha sigut pare gran. Ha sigut pare gran, sí. I ara està, diu, un paradero desconocido. No ha marxat de vacances amb la seva dona, Maria Palacios, bueno, i amb tornarà, la seva filla. Tornarà després de Setmana Santa. I no es troben per cap lloc. S'han anat de Setmana Santa. Han marxat. Sí, jo crec que és una casualitat. Jo crec que no s'està amagant de res, tampoc. No, perquè no el veig un home d'amagar-se gaire. Bueno, tot i que és... jo no el conec en persona, però no sé si tu has treballat amb el senyor Lecchio, però se'l veu... No, hem coincidit alguna vegada. Té armes tomar, eh? I clar, evidentment ell està en actualitat perquè el porta el seu cognom. És a dir, clar, Anna Sandra Lecchio Obregón. Que no es pot desenganxar de cap manera d'aquesta polèmica. I és a l'avi de la criatura. Clar. Pues hauria d'estar content. Jo crec que hauria d'estar content. Crec que sí. A mi, particularment, donant la meva opinió, és a dir, jo crec que amb això ja es compleix el desig del
l'Àlex Lecchio, i jo ja no tindria més fills. Caldrà veure què passa, perquè l'Anna Obregón ha assegurat que potser sí que van ser cap a l'altre fill. Dos notícies, així una mica, una notícia divertida de la revista Semana. Cuerpazo, Iñaki Urdangarín i Ainhoa Armenti a Mallorca. Aviam. Banyador, el bateu, jo li hagués posat un banyador tipus slip. Porta aquest banyador que... Ai, no. Què els veiem? Semblaria un pal. Que no marca res. Tan alt. Jo crec que té... Que no marca res. Tu vols que marqui, eh? Jo vull que marqui, i no un gol. Bueno, un gol, el que vulgui. I l'Ainhoa Armenti... Gols ja va ficar, eh? Ja. Va pixar fora de temps bastant d'estona. Doncs sí, però té punteria. Aleshores, l'Ainhoa Armenti també cuerpazo, eh? Ah, sí? En biquini. L'esteu veient aquí en biquini? Aviam. Aviam, ara no sé si podem fer la foto, però... A dalt, a l'esquerra. Sí, no, jo aquest matí posant la lupa dic... Home, sí que té pectorals. Té, bueno, pectoral regular, però té cintureta... Bueno, però és que està molt bé, està molt bé per la seva edat, i està. Clar que sí. Bueno, tampoc és tan gran, no, però... Està bé, està bé. Ara està a Mallorca, és a dir, va seguir les passes de la seva ex. Van estar a Baqueira Beret i ara han estat a Mallorca. Ah, mira... Aleshores, no sé si tant aquest és aquí, perquè a Mallorca ja sabeu que portava, hi havia una plaça, em sembla, el nom dels Ducs de Palma. És veritat. I va quedar... I la van treure, no? La van treure. Ah, sí, això no ho sabia. Sí, quan el van processar, no? Processar, sí, evidentment. Van treure la placa. Volia netejar les mans. Va, canviem... Perquè és que si no estic... No, i patata. M'agrada quan dius patata. Patatona, aviam, menja, va. Helena, menja tu també, vols? Jo ja vaig menjant, Què més? Què portes? Jo m'he dit que també fa una mica ressò de tot això de la... La boca plena. Fa ressò. 10 minuts fa ressò. Fa ressò. Aviam, per què 10 minuts? De la mateixa amistat que en principi tenen en Obregón i Lecchio, que sembla que fa... Ja és una cosa llarga. Malgrat que semblava que eren una exparella idíl·lica... Sí. Doncs no massa. Que, per cert, l'Anna Obregón encara no ha tornat a Madrid. Jo li diria, trigo una mica. Vols dir que no es queda a Miami? S'hauria de quedar a Miami. Tu crec que es quedarà massa. Està en una urbanització que paga 8.000 euros per la caseta, bueno, caseta. Bueno, és veïna d'aquesta urbanització de la Shakira. Sí. Ah, mira. I ha coincidit a Miami. Mira la veïna. També està la... Qui? Antònia Delate. Ui, Déu meu! I el fill de Lecchio. I l'Antònia Delate no l'ha posat massa bé, l'Anna Obregón. Carai. És a dir, que ha tirat directament a matar. Clar. Què més veiem a la 10 minuts? Dos notícies que no estan gens malament, perquè són notícies molt amoroses. Sí. Un petó que li clava directament als llavis el Gerard Piqué a la Clara Chia. Ah, uau. I hi ha foto d'això, eh? Hi ha foto d'això. Ai, foto! Bomba! Del petonàs. I després del Pablo Urdangarín, que és com el fill més mediàtic, el que ha seguit la carrera d'en Bol, del pare de l'Iñaki... Que s'assembla més al pare, no? Que s'assembla més al pare, està enamorat. Ara ho veiem aquí. Està enamorat, és a dir que... Està enamorat. Que sí, que està enamorat. Love is in the air. Està, això és... Com és això? Love is in the air. Molt bé, doncs ens quedem amb la revista 10 minuts. Tenim altres informacions d'actualitat, com Shakira, que ha marxat de Barcelona. Ha marxat. Barcelona i Piqué ja és passat per ella. Passat ja forma part de... Però Santi, on ha marxat? Que és el que ens interessa. Ha marxat... A Miami, no? A Miami. Abans ha fet una escala, crec que a San Diego, si no m'ho equivoco. Per això ho deia, perquè sé que s'hi ha fet com volta. He estat a San Diego. I què tal? Em va agradar moltíssim, vaig anar... Escolta, a mi em falta també un taburet, perquè jo ja se m'ha agafat el cul. No, va ser que... Seu. Seràs més. Seu. No, seu. Sí, vale, va. No t'he dit que no, Helena. Bueno, s'ha anat a Miami. Podem veure les imatges aquestes de la partida? Anem a veure el vídeo on Shakira marxa de Barcelona, miri. Este sábado, Shakira ha puesto rumbo a Miami con sus dos hijos para que estos comiencen su curso escolar el próximo 11 de abril. Así hemos podido ver a la cantante muy feliz y con una sonrisa en su rostro y agradeciendo a la prensa las palabras de cariño hacia ella con un gracias y lanzando un beso. Un gesto que refleja lo esperanzada que está ante este nuevo cambio en su vida junto con sus dos hijos tras el calvario que ha vivido en España... Doncs aquesta ha sigut la sortida de Shakira. Què més sabem d'aquesta sortida, Santi? Ha marxat o l'han fet fora? Clar. Per què ho dic? Aquesta és la clau, no? Perquè la casa no estava a nom ni de Piqué ni de Shakira. Estava a nom d'una societat. I l'administrador d'aquesta societat era el pare del Piqué. Ui! I sembla que fa més de 15 dies li va enviar un burofax a la Shakira dient que havia de marxar abans del 30 d'abril. Ah, o sigui que... Ja anava a dir, i s'haurà portat la bruixa a Miami? No ho sé pas, però vull dir, maletes... Li haurà deixat allà. Enduia moltes a l'aeroport, eh? De tota manera, segons Shakira...
el fet de que ella marxés, va ser perquè els metges li van dir que aquí a Barcelona amb el seu pare ja no podien fer res, no el podien operar. A mi m'estranya molt, perquè la sanitat espanyola és de les millors del món. I els pares es queden aquí? Els pares, de moment, crec que encara no han marxat. Però vaja, que el segon... La idea és que marxin. Segons Shakira, és a dir, el fet que marxés tan de pressa no era pel burofax, sinó perquè el pare ja no podia fer res aquí. I Santi, un dels altres protagonistes de la setmana, Gerard Piqué, que denuncia l'assetjament per xarxes. Sí, que ha estat sotmès a la seva exparella, però és molt curiós perquè ara sí que podem escoltar, a veure, que sigui espanyola, sevillana, de Mallorca, sud-americana, té alguna cosa a veure a l'assetjament? La gent ha dit, per què diu la meva ex latinoamericana? Anem a recuperar les declaracions, miri. Anem a veure. Expareja, pues es latinoamericana. Yo te puedo poner el ejemplo. Yo con el tema que he pasado el año pasado, que bueno, o sea, tú no sabes lo que he llegado a recibir por redes sociales de gente que es fan de ella y pero barbaridades, miles, no me importa nada, de verdad, o sea, es cero. ¿Por qué? Porque es que no los conozco de nada, son gente que vete a saber tú, están ahí, no tienen vida, están ahí. ¿Y qué importancia les tienes que dar? Es que es cero. No, no los vas a conocer nunca en la vida. Son como robots. Pensaba, hostia, es que si te ven preocupado o tiras un mensaje de preocupación, han ganado. Que no, que tienes que salir ahí y decir que es que me la pela lo que digáis tú y tú. Y ya está. Y cuando ven que es indiferente, que te da... Ahí es cuando se matan de rabia, de decir, hostia, es que este tío, haga lo que haga, el hijo de puta, no puedo con él. Pues ya está. En el momento en que os preocupáis, han ganado. Que les den por el culo. És latinoamericana, això és el que denuncies tu, Santi. Bé, doncs això ho ha dit tothom que té a veure, que sigui latinoamericana, perquè les xarxes vagin calentes i ja sigui un assetjament brutal, no? No sé per què ho va dir això realment el Gerard Piqué. Vaja, que té raó... Potser perquè és un latinoamericà, quan són fans, són... fans molt sí, però clar, també extrems, no? Les potser ho ha fet per això. Universals i les totalment crítiques han vingut de part de tothom. Totalment. És a dir, no només de Llatinoamèrica, sinó d'aquí, de Katmandú, de París... I que al principi ell tant que feia cachondeo amb el Casio. Sí, no. I el Twingo. Ara ja sembla que no li fa gràcia. Ara ja no ens agrada. Bueno, doncs senyor Gerard Piqué, vés aclarint una mica la teva posició perquè sembla que estàs una mica despistat. Però bueno, Santi, gràcies per aquesta hora de la premsa. Una patatona més, vol? Una patatona més. On anem ara? Que bones, eh? Ens anem ara.